Jo soc botiguera. Mira, no es pot viure com cal sense política ni democràcia. Dues coses són importantíssimes. Una bona política ens farà més poble. Cultura, educació, sanitat, humanitat. Mai oblidar els més dèbils. Tindre'ls presents cada dia ens farà un poble més gran. La pluralitat forma part de la nostra forma de viure. La meva experiència és la convivència amb la gent, dia a dia durant molts anys, conversant, escoltant i admitint la diversitat de pensaments. En aquesta llista de municipals aporta tota una vida compartida amb el veïnat d'aquesta ciutat, Sueca. Soc una enamorada de Sueca, però sense cap vent als ulls. Les coses bones i les que falten per millorar les veig. Trobo que és una ciutat moderna, actual, amb un gran patrimoni cultural. Escriptors, pintors, músics, arquitectes, docents, etc., el qual hem de transmetre a tots els que venen darrere. És un gran legat humà i de qualitat. Treballar amb equip enriqueix, suma i no resta. El treball dignifica, però cansa. Espero cansar-me treballant per i per al poble de Sueca. En aquesta nova etapa de la meva vida caldrà fer dues coses que sempre he portat en l'essència, pintar i la política. Dins dels meus principis no caben títols honorífics, concedits sense valorar cap esforç de treball, ni dinasties absolutes i caduques, i molts menys poders assignats per voluntats divines. Mai he amagat la meva ideologia. D'esquerres, amb orgull he transmet aquesta forma d'entendre la vida. Crec que és una forma digna i honrada. Possiblement tota la meva vida serà una utopia, però estaré caminant en aquesta línia. Alcançar el benestar global del món, el respecte a totes les cultures lliures i estimar totes les llengües com la pròpia, per no fer mal gratuït al ser humà. I per últim, després de la trista notícia que ha commocionat el matí sobre la violència de gènere, demano a tots els presents que no deixen de lluitar ni oblidem aquestes xocotetes víctimes fent costat per acabar aquesta violència criminal. I ja està tot.